grabar una colaboración como si fuera Steve. En fin, voy a ello. Bueno, gente, en el moño he estat aclarant unes coses firmando contratos. Me sent important i tot firmant contractes. Llegint-me altres contractes. Este mes és el mes de les col·laboracions. M'he fet este moño. El make-up, que no és de lo mejorcito, però mira, al menos el eyeliner ni tan mal. Bueno, i me'n vaig perquè porte dies buscant unes sabates de esport. Què passa? Que si les tendes tanquen a les 6 i jo sempre vaig tard. Entonces, avui que tanquen a les 7 vaig aprofitar a veure si arribi a hora. Com veure un suc quan te maquilles. La vida de influ tiene que anar d'esport, però tiene que anar maquillada perquè has de fer una promo, però anar a buscar unes artes d'esport perquè portes 50 forats. Ja estem així. Tinc un dolor de xenobel. Bueno, gente, vaig a menjar un plátano. Crec que la cama està brutíssima, like always. Vaig a menjar un plátano perquè com he sopat abans d'anar a entrenar, ara tinc fam. A veure. Y nada, editaré un poquet y a dormir. Uy. Buenos días, gente. Gente, estic dutxada i agotada. Vaig a replenar les botelles i ficar-les al congelador per demà tindre aigua freda quan vaig al gym. Gent, també vaig a dormir.